començar, i això d'alguna manera s'ha de tenir present sempre, és el millor entrenador de la història del club. Sí, l'ha portat a Champions. És l'entrenador... Hi ha molta diferència. T'ha portat a Champions, t'ha pujat, t'has mantingut sobradament a primera divisió la primera temporada i t'has quedat a 3 punts d'entrar a la Conference League, t'has classificat per la Champions, has jugat la Champions i t'has salvat. És veritat que la segona volta no ha estat bona, però molts clubs que han jugat la Champions per primera vegada no s'han salvat. L'Espanyol, quan va pujar a Europa League... Com a segona, sí. Per això, o sigui, al final estem parlant d'un entrenador que tots els objectius els ha complert. I a més... Té més extraesportiu també, que és un tio que s'està integrant a la cultura catalana, que parla el català... No, i a més és algú que el club el sent i el projecte el sent. I a banda de resultats t'ha donat un extra estètic de bellesa d'un futbol per veure l'empitat durant moltes vegades, traient rendiment